del desert al cant primer. Avui no és clara la nit i els núvols semblen enfosquir més encara la contrada i deixen caure la tenebra com un vel de dol. Tanmateix, la presència del mar, lluny, anima l'ombra, allibera els arbres del pes del sol i les pedres del pes ombriu que les domina. S'esborren els camins que semblen lents i el llargandaix es reclou sota les pedres. Els murs s'allargassen i els turons confonen llurs perfils entre la fosca alenada del capvespre. Tot és quiet i l'estornell, damunt la vessa, sembla que dorm encara que guaita gasiu la tornada de l'ombra. Ni tan sols a ponent no en queda gens de llum. Només una claror somorta s'obre més enllà del cel i de la lleugera presència dels estels. Tot, en una lenta i gairebé imperceptible davallada, va tancant-se en un repòs on la quietud no és silenci, ni espera, ni tan sols d'aturament. Només no res. Un buit, un sot ombriu, un clot on la ment s'esfondra i es refà del violent sotrac de la galerna. Encara que la soledat es priva, que empara aquest indret, desvetlla altre cop una rara recança de retorn i comiat. No res, la solitud que penses. Sentir que hi ets, que tot és teu, que res no pot ser tan tot com ho és ara, que no hi ha res com aquest sojorn de l'esperit, la feina feta, els nens al llit, neta la roba. És bo sentir-se gran i lliure i assenyat, com aquests arbres vells que tot ho saben, o com aquestes pedres que ni tan sols les pot matar el record, o com aquestes bèsties que tot el dia corren, o com aquesta casa vella que cada cop que hi torno ens reconeix cadascú en el que som o en el que podríem ser i potser serem un dia. No hi ha com fer-se gran i rius de la pensada. La vall, davant nostre, s'obre, s'eixampla i es desfà. Davall entre petits turons que sembla que dansin en la fosca i cada instant que passa s'enalteix la foscor. La negror arriba cap a mi i m'embolcalla amb els fils de la posta que tot ho van cobrint sota la fosca ponentina. Què és el que altre cop aquí em porta? L'indret? Arrecerat del tro i del núvol? El temps que hi soc, mandrós, endut per la indolència de l'estiu i el no fer res? El costum habitual en mi i en tots nosaltres de deixar-se emportar per la nuesa de la ment? O és saber-se lliurat del moviment més propi, amarat pel sentiment i el goig de viure? El retorn, potser? O és l'enyorança? O és l'esperança de retrobar el que vam ser i vàrem perdre, o el que no fórem mai, o el que hauríem pogut fer de tots nosaltres? Què és el que altre cop aquí em porta?